Bé, estem ací ara en un lloc que hem obert un nou carrer, un nou accés al port de Sagunt, que permetrà, a més d'accedir fàcilment quan estiguin les festes, no? que col·lapsen l'entrada per al forn, poder, a més, eixir del port d'una manera més lògica. Hem aprofitat unes ajudes de la Conselleria d'Economia Sostenible i que el que han fet ha sigut millorar tot el polígon Induruïnsa. Hem fet un nou carril bici, hem millorat la barrera verda que amortigua els sorolls que puguen haver en el polígon i, a més, d'incrementar el número de places de pàrquing que hi havia al mateix i canviar el sentit dels carrers perquè sigui una manera més lògica la circulació dels vehicles. Bé, s'ha fet una inversió important en el polígon Induruïnsa que, a més de donar una major mobilitat, no?, a les pròpies empreses del polígon, també ens ha permès, no?, solventar una demanda que és un accés directe al centre del port de Sagunt i, evidentment, jo crec que millorarà l'accessibilitat de tot aquest espai d'oci que era una de les problemàtiques que havíem detectat i que amb aquesta inversió queda definitivament solucionada.